corolari perfecte de la visió bufaliana de la vida. Europa, la Societat de Nacions del 1900, fracassa estrepitosament. l'ONU fracassa estrepitosament. S'equivoca, perquè és una Europa d'estats, de mercaders. Molt bé. Què veiem? Forces centrífugues que acaben amb els vells estats, que provoquen que totes aquestes nacions que recuperen la llibertat, a partir d'un processos centrípegs, totes tendiran a xuplugar-se sota les ales d'aquesta nova Alemanya que ha d'aixecar l'esperit d'aquesta Europa decadent. Dius, home, això no és ben bé la independència de Catalunya. No. Però probablement estem bastant millor que amb qui estàvem, bàsicament perquè el procés ens porta una altra vegada cap a dalt. Això per una banda. I segona, perquè passarà allò que ha passat sempre al llarg de la història de la humanitat. Quan Alexandre Magne saqueja Grècia, amb el temps se n'adona de la sabidoria d'aquella gent. Quan Roma fa el mateix, se n'adona de qui és el seu passat. I durant més de 1.000 anys, pràcticament 2.000 anys, hem viscut amb el pensament grec com a base de la nostra manera d'entendre el món. Hi haurà un dia, i això és el que m'agradaria poder explicar a la Merkel un dia, amb calma i tranquil·litat, que els dirigents alemanys necessitaran saber d'on venen. Tots ens agrada saber qui som. Perquè ens preguntem qui som, d'on venim. Doncs algun canceller alemany, que no sé si era emperador, en aquell moment ja dirà, d'on venim? D'on venim els europeus? I girarà el seu esguard. I no farà com aquell imbècil d'en Petrarca, que se'n va anar una altra vegada cap al Partenó. No. Llastres. I veurà les torres de Sant Pere de Roda. I des de les torres de Sant Pere de Roda fins a les Agulles, a la catedral de Colònia, els alemanys se'n donaran compte, i això passarà en el tercer cicle històric, per tant estem parlant de més de quasi bé 2.000 anys, que tot el que passi a Europa serà gràcies a que, al voltant del 800, en un indret petit de la Terra, una gent que eren catalans, van decidir mirar el món amb la seva pròpia mirada. I penso que aquesta és la reivindicació que haurien de portar els nostres polítics arreu. L'economia, l'economia puja i baixa. I en qualsevol circumstància, en dictadures i en democràcies, hi ha gent que té quartos i hi ha gent que ho passa malament. Però el que és innegable, indubtable, és que mentre l'any 1000 els alemanys encara construïen basíliques cristianes mal fetes, o el poble Carlemany reinventava la basílica a Aquisgrà, després de copiar-la d'aquella còpia dolenta que era Ràbena, que era una còpia dolenta de la Constantinople feta per Constantí, però era una basílica mal feta, perquè estava feta per dos arquitectes iranians. Que no deixem temps, acaba. Doncs ja està. Senyors, això és d'Eurofem.